Cervesa La Cala és una cervesa extra, doble i elaborada a l'Aujar, que està a la província d'Almeria. Té, a veure, aquí té codi QR, aquí l'enfoco, i també tota una història sobre un dels picos, l'Almirez o Almirez, que és un dels pics més grans de Sierra Nevada d'Almeria. La cervesa, que és el que em faltava. Vinga, fosqueta. Boníssima. Ja la linkarem. Molt bona.